Entrena fort per jugar fort. Si volem jugar fort hem d'entrenar fort i avui estem entrenant. Jo us presento l'espai virtual de delegats i delegades de prevenció. Vol arribar a ser un element, un espai d'aprenentatge per compartir els diferents delegats. Al final no deixa de ser una aula que l'hem transformada en espai de compartir perquè els delegats i delegades de prevenció d'aquell sector puguin compartir. A partir d'aquí esperem una allau d'inscripcions amb el tema aquest. En funció de com funcioni anirem veient si acaba convertint-se en un repositori d'informació, que pot ser una opció ben lícita, o si realment li sabem donar dinàmica i podem compartir aquest coneixement que tant ens interessa i que a vegades tenim aquesta por, no? De no compartir aquest coneixement. No sigui cas que d'allò, doncs escolta'm, estem en una organització oberta i de fet al final l'errada o l'encert d'un company pot ser l'errada o l'encert teu. Per això els hem de compartir.